El treball de recerca és el darrer gran pas que hauràs de donar abans de la universitat. I probablement hi dediquis moltes hores. Preparats Llestos Universitat et proposa alguns consells perquè facis de l'exposició oral el gran èxit del treball de recerca. Consell número 1. Prepara-la bé. Escull la informació més important del treball i sintetitza-la. Escull els millors exemples i anècdotes del treball per acompanyar les explicacions. També pots utilitzar eines com Prezi, Swipe o Powtuna. Inclou text, imatges, vídeos, infografies i fes servir una tipografia de fàcil lectura, com les de pal sec. Recorda que tens un temps limitat. Explica què has après, però també què es podria millorar. Fes un tancament potent i convincent. Consell número 2. Assaja i practica. Practica davant d'un mirall i grava't en vídeo per veure els errors. Prepara't respostes a possibles preguntes. Fes-la davant algú que t'escolti i et pugui dir si entén bé el teu discurs. Preveu el que et pot passar per solucionar-ho ràpid. Revisa el material. Mai deixis els últims detalls per la nit abans. Consell número 3. Llança-t'hi. Mai donis l'esquena al tribunal i mira'ls als ulls mentre parles. Gesticula per acompanyar el que dius i no per demostrar els nervis que estàs passant. Mostra l'interès pel tema treballat i tot el que has descobert. Consell número 4. Una exposició exitosa. Sorprèn-los amb un material addicional que preparis expressament per a la presentació. Escolta't i entén el que estiguis dient en tot moment. Utilitza llenguatge tècnic només quan sàpigues què significa amb seguretat. Prepara't frases curtes que et deixin respirar. Respira. Parla amb el volum, ritme i pronúncia adequats per provocar emocions als qui t'escoltin. Accepta les interrupcions com una oportunitat per aclarir idees i donar més detalls. Consell número 5. Tingues molt present que és molt important gaudir de la presentació i demostrar tot el que has après, que a més de presentar un treball, saps com fer-ho i amb personalitat, i que ets plenament capaç de fer que el teu missatge cali en aquells que t'escolten. Preparat per triomfar?